Bon dia! Bueno, espero que se me vegi. Aquesta setmana ja comencen com preparatius per lo que és el debut, la primera competició. Encara queden 2 mesos. El que passa és que hi ha molts llocs que a l'agost fan vacances i llavors no vull anar a empreses, per exemple, perruqueria, prova d'ungles ja les vam fer, però ja he demanat hora per les ungles del setembre i cosetes així. I llavors no vull anar a empresa, vull anar tranquil·la. Havien tot fet un desastre, no passa res. I després també començaré a fer madiroteràpia i moltes coses, no només per la competició, sinó també per prioritzar-me a mi, perquè estic veient, sobretot últimament, que anem tan a tope, tenim tantíssimes coses, o sigui, no jo sola, veig que tothom, que al final el que és l'autocura la descuidem moltíssim i és una cosa que fa bé tant a nivell físic com mental, i llavors és molt important. I bueno, vaig dir, mira, ja està, madiroteràpia, vaig agafar amb les sessions, he agafat hora a la perruqueria que sí que hi vaig aquesta setmana i després tinc hora a les ungles ja de cara al setembre. No, ja al setembre hauré de demanar, no sé, la Roxy sap, jo no sé, perquè hem tingut com una cosa inesperada que ja fa menys d'un mes que s'està planejant, que és que l'última setmana d'agost anirem de vacances, cosa que no acostumem a fer gaire, no som molt d'agafar un avió i marxar, crec que amb el Roger no ho hem fet mai, i llavors anirem de vacances i, clar, vull aprofitar que anem a un llac en platja i així, i fer manicura i pedicura, i a portar el cabell bé i tot bé ja. Així que suposo que aquests dies m'anireu acompanyant amb cosetes com la perruqueria i totes aquestes coses. Sí, lo d'aquí és un fons, tenim el fons i el foco, perquè tenim una marca de roba, no és roba de gimnàs, ja us ensenyaré. Mira, tinc coses per que us ensenyo. Tenim una marca de roba que fem il·lustracions de gossos personalitzades, supermones, i ja us ensenyaré perquè ahir vam anar a gravar contingut. Deixaré algun vídeo o alguna per aquí, perquè és que no pot ser més bonic. O sigui, m'encanta, estem finalitzant la web i ens vam comprar això perquè puguin vindre aquí a casa amb la gent amb qui col·laborarem per fer aquests, el material per la web, amb la mascota, i tenim aquest fondo que tot això ho hem d'arreglar bé per poder fer aquí les fotos. Ja us ensenyaré cosetes. Que guapa. Preciosa. No sabeu el pal que m'arriba a fer netejar el pis. O sigui, enorme. Perquè ho estic intentant fer als matins, perquè ho feia en plan després de dinar, però amb la calor és impossible. I ara als matins, com que està així, mig aguante, perquè aquí a Lleida ens fotem a 40 graus. I he estat fent alguna de feina, sempre faig el mateix, tracar arcane, faig alguna de feina, que he estat amb les sudaderes, que m'encanta aquest projecte. I llavors la intenció després és passar la Dyson i fer els lavabos. I no tinc ganes, zero. O sigui, vull treballar, vull treure feina de damunt, no vull fer el pis, me fa molta mandra. Però és el que toqui. Me mata el Roger. Preciosa, preciosa, què estàs fent? A fer feina. Mare meva, que empollastre! Bonita! Sona una pedra. Ai. Vinga, a veure si menja. Molt bé! Tu què, bitxo? Quins ullassos. Vale, dos tremendos. Puja. Molt bé. No, destrossis la cara. Què va dir això? Vaya bitxo. De les millors coses que he comprat per veure els 3 litres diaris. Us juro que jo no sé si és perquè m'agrada portar-la tot arreu perquè és supermona o perquè vas bevent i no te n'enteres, però des que tinc això, que bec més de 3 litres inclús, i a més com que per dins és refrigerat, no, Bueno, no sé, és termo, això. Com que per dins és termo, mare meva, estimats al matí.
aguante l'aigua bastant fresca durant tot el dia, no del tot perquè damunt és plàstic, però bueno, la manté molt bé i més bec sense enterar-me'n. Si vull explicar una mica més lo d'abans, de que penso que cada cop costa més com trobar un mateix i una mica dedicar-se temps a lo que a un li fa bé. No sé si se'm talla el cap, bueno, no passa res, si no m'escolteu ja està. I és que estic notant moltíssim amb aquesta preparació que sempre, com que el que ens fa bé, per entendre-ho d'alguna manera, acostumen a ser coses que deixem molt en segon pla i deixem molt pel final, no?, del nostre dia, com més gran te fas, sobretot, perquè òbviament tens més responsabilitats, però sí que he vist això perquè, per exemple, tot el que és tema posting, també m'agrada molt fer meditació guiada, que són 10 minuts, però són els 10 minuts que treus quan no tens temps de fer una altra cosa. Els estiraments, mobilitat, totes aquestes coses són les coses que els dies que vaig a tope deixo pel final i no acabo fent. O sigui, no acabo fent, per exemple, el posting me l'ha de dedicar 3/4, una hora i en 15 minuts m'ho trec de damunt, saps? Doncs aquestes coses sí que estic notant que joder, no sé, saps? Sap greu com deixar-les i no estar-les fent. O sigui, estic molt centrada en la preparació, estic complint amb tot, però sí que és veritat que noto això, no? Que m'encanta. Que hi ha coses com que deixes més sempre com pel final i acabes dedicant menys temps i sempre són coses que t'aporten al bo del teu benestar i que són bones per a tu. Com que ho vull canviar una mica, perquè ho veig moltíssim quan passegem amb l'Arcane, que ella de cop s'atura i es queda sense fer res. I més d'un cop me la quedo mirant i dic, qui pogués? Perquè he arribat a un punt que no s'està sense fer res, que estic sense fer res i penso amb la feina que tinc, el que he de fer, amb tot, i m'estresso. I m'agradaria poder disfrutar també de moments de tranquil·litat, de dir, me quedo aquí, miro el cel i no faig res, ho estic amb ella i ja està. I ho estic treballant. I també em dedicat temps a coses com això, no? Doncs mira, vaig a la pescaria, me faig la magnetoteràpia, que òbviament s'ha d'arribar tot i la feina s'ha de fer, perquè si no, dis-me tu de què menjarem. Però, com sabeu disfrutar, aquesta és la paraula, saber disfrutar aquestes coses és una cosa en la que vull treballar. És meu avui. Just parlant de l'important que és cuidar-se, m'he arribat a aquest paquet, que l'obrirem junts, encara no l'he obert, òbviament. Però, vale, us explico el que crec que és, perquè estic pendent d'aquestes coses. Són uns xampús naturals que fan unes noies que diria que són de Barcelona, que les vaig descobrir per Instagram, me va agradar molt, feia temps que els seguia, i fa com una temporada que me noto com que l'arrel me queda greixosa. O sigui, no greixosa en plan que es nota ni res, però al tacte, quan jo faig així, a vegades també pot ser la calç de l'aigua, no sé si em sentireu. Bueno, en fi, però com que m'agraden molt els productes naturals i tot això, vaig dir, provem-ho, a veure què tal. Mono. Bueno, ja tota l'explicació i esto, i me vaig agafar com un pack que era per cabells amb tendència greix i secs, crec que era, o alguna cosa així. Bueno, després ja ho llegirem bé. Però això feia bona olor. No sóc jo que estic boja i oloro capses, és que hi han ficat això a dintre. Pues molt mono, la veritat. Hi ha el que és l'acondicionador, que és com una mascareta, i després hi ha el xampú. Ja he dinat, no he gravat el dinar perquè no té molt misteri, és pollastre i ja està. Bueno, amb pasta, amb arròs, avui he ficat pa perquè em venia de gust i se'ns fa malbé si no, i dic, doncs ja està. I aprofito el cafè per explicar-vos una anècdota d'aquesta bitxa, i és que ella es banya a tots els llocs on l'aigua estigui bruta, o sigui, al canal, als tolls, bueno, tot el que és això se banya. Total, que li vaig comprar una piscina d'aquestes de plàstic perquè no tingués calor a l'estiu i es pogués banyar. I li fa por, perquè tot el que és nou amb ella li fa por i no hi havia manera que es banyés. I ahir vam anar a gravar, vam anar a fer les fotos, però de tossut que heu vist,
i feia molta calor, o sigui, eren les 8 de la tarda, 8 i pico, i feia moltíssima calor. Vam arribar a casa super suats, cansadíssims, agobiats de la calor, i ens vam dir, fem guerra de globus d'aigua, i vam pujar d'anar a fer guerra de globus, i resulta que amb els globus la pirren, o sigui, la tornen bojíssima, els intenta castar, no li fa por que li petin als morros de mossegar-los, és que es va tornar loquíssima. Li agrada moltíssim. I llavors, gràcies als globus, perquè ho havia intentat amb menjar i no me n'havia sortit, es va ficar a dins la piscina. Us deixaré per aquí el vídeo o alguna cosa, perquè és que va ser molt graciós. A més, la llum era superbonica i vam aconseguir que entrés. Bueno, al vídeo fica només els pots, però després va entrar sencera, perquè a més, com que és coixeta, la pota dolenta a l'esquerra li costava passar-la, li feia cosa, ja veureu que s'encalla. Però és que va ser molt divertit. Tinc ganes de repetir-ho. Vale, acabat de treballar, està mirant un podcast de la Marian Rojas que m'encanta i just ens acaba de fer un missatge a l'Àngela pel grup de totes les noies que competim dient-nos que queden poc més de 2 mesos, estem a 10 setmanes. Me vaig apuntar ja al Bandwagoner, o sigui, ja estic registrada, està tot fet, només me queda agafar el tinte i aquestes coses. Bueno, en fi, que ens acaba de fer el missatge a l'Àngela dient que res, que estem a poc més de 2 mesos i que ara ja farem el grup amb el Robert també i que ara ja tot super pautat, postings, entrenaments, verdura, perquè fins ara era aprox 200 grams de verdura i ara ja és tot al mil·límetre i no sé, em fa molt feliç, m'emociona moltíssim això. És un dia, acabo d'aparcar i ara tinc hora a la perruqueria, fem la tanino, perquè jo me veieu aquest pèl lliset, però el meu pèl no és així, el tinc super encrespat i una barreja entre llis i rissat, o sigui, se'm arrissa per aquí i on se'm bufa molt, i en plan, leona, si no me'l cuido. I vaig descobrir la taninoplàstia, que sense planxa ni res, es queda el pèl llis i te treu l'encrespament, i me va superbé. I a més, me l'estic començant a notar bastant sequia de les puntes i això te'l saneja i li dona molta brillantor i l'anem a fer. Però el problema que tinc és que com que tinc molt pèl i moltíssima quantitat, o sigui, és una barbaritat, estic entre 5 i 6 hores, no exagero, són les 9 i 20, tinc hora a les 9 i mitja i és que sortiré a la 1 i mitja, 2, seguríssim. Així que m'he portat el que és el menjar i l'aigua i per no portar el kèfir amb una cullera i tot, m'he canviat el que seria el mig matí pel berenar. I llavors tinc 2 llesques de pa Bimbo integral amb 40 grams de pernil salat i 5 mil·litres d'oli. Així que tocarà menjar allà. I bueno, no sé, a veure si gravo alguna cosa i si no us deixaré per aquí l'últim cop que me la vaig fer o si faig alguna foto després de com queda, perquè és una barbaritat lo bonic que queda el pèl. Fins ara! Actualització de com va el dia. Ja he tornat a casa, són les 2 i algo. I no he gravat res, perquè encara em fa vergonya com gravar en públic, perdó. Però bueno, el pèl ha quedat superbonic. Lo dolent de la tanino és que no em puc fer una cua ni res durant 24 hores i fa molta calor, però bueno, no passa res. I m'estic fent el dinar. Al final m'he menjat el sàndwich al sortir perquè m'he ficat a parlar amb l'Olga, que és la perruquera, que ens portem superbé, a més és clienta meva també, jo estic bé. I se m'ha passat el temps volant i mira que és un tractament que estem moltes hores perquè va segons la quantitat de cabell que tens, etc. Ja estic molta estona, però se m'ha passat el temps super ràpid i abans m'he menjat al sortir i ara ni anaré, no passa res. I això, i poca cosa més, m'estic fent pollastre i boniato, dinaré ràpid i em ficaré a fer feina i el meu dia no és gaire diferent al dia d'ahir, així que ja no us gravaré res més. I la setmana que ve sí que tinc la maderoteràpia, que la comencem, a veure què tal, ja us ensenyaré. I ja està, així que me sembla que despedixo el vídeo aquí perquè tinc bastanta feina, tinc bastanta gana i ens veiem al pròxim. Adeu!